Avui és realment un dia molt especial per diverses raons. La primera és que ens tornem a reunir personalment per a celebrar l'edició número 100 del Dia Mundial del Cooperativisme. Parlar de cooperativisme, com no, és parlar de solidaritat, és parlar d'unir forces, de treballar tots junts en una mateixa direcció, de manera coordinada. Les cooperatives ho desafien tot, fins i tot desafien la matemàtica. Doncs en una cooperativa 1 més 1 dona 3. El cooperativisme naix sempre per a donar resposta a una necessitat. La necessitat de poder treballar d'una manera en la que totes les persones tinguem les mateixes oportunitats en una horizontalitat. Examinades les candidatures presentades i valorats els mèrits exposats en cadascuna d'elles, s'acordà per unanimitat retre homenatge en el marc de la jornada de commemoració del Dia Mundial del Cooperativisme en el 2022 a les cooperatives Cocanli, Cooperativa Agroalimentària de les Alqueries i a la Cooperativa de Treball Associat Tecninau. Somos cooperativas, nuestros valores nos diferencian y nuestras diferencias nos unen.